Hola, els Quitimers! Mireu. Ah, que no endevinareu on som. Estem de celebració. Aquí on la veieu. Les dues cadires, 44. Aquí darrere tenim la porta... Aquí m'agrada, carinyo. Tenim la porta del mar i estem a València, tu. Capital de la Comunitat Valenciana. Hem dit, on anem? A València, que no coneixem res. O sigui, estem aquí perduts, no, el que ve després. Hem anat fins al centre de València i no res. Ara veurem. Veurem i farem un bloc de València. Un bloc de canyo. Pues mira, ja, primer puesto mític, Torres Serrans. M'encanta fer el turista, tio. Perquè vaig en plan total guiri, eh? I fàcil. No. També hi ha cosetes. València, tu. València capital. Sabeu que m'està agradant molt? Moltes bicicletes estic veient. I això és bo. Clar, aquí és fàcil, eh? Tot és ben planet. Easy to go. I la Xispi, que no ho veu, eh? Jo li dic, Cristina del meu cor, per anar de turistes, anar amb bici va molt bé. Perquè és més àgil, va ràpid. Però no l'enganyo, eh? No es deixa enganyar. Està allà aferrada, aferrada la tia. En fi, algun dia. Mira, pensa que avui estava pensant, quan hem parlat dels fins de tot, de dir, bueno, el fin de que ve, a veure per què, això podríem sortir un ratet. Ah! He pensat, bueno, perquè... No és mal. Com? Bueno, perquè el fin de que ve hi ha nens i tenen un munt de coses. No, però bueno. Home, sí. Aquelles marxen, diumenge sí, marxen. Sí, però ja tinc la meva festa. Bueno, ja ho veurem. Que ara segur que no cal. Pues tu, mitja de València, eh? Diputació, i aquí el Palau de la, el Palau de la Generalitat Valenciana. Què us sembla? Si és que estem al peu mig de la València, tu. Què fem? Cap allà? Cap allà, vinga. Anem així, sense rumb. Ambientillo i mireu, pumba! Plaça de la Catedral. I és Corpus, aquest fin d'Escorpus, i ve que aquí hi ha bèsties de bestiari popular, o no ho sé. Passos de Setmana Santa. Sí, aquest terra ja és de lujo, eh? Aquí podria menjar, aquí terra. Oh, ja. Faig una vista 360, eh? Molt bé, això de València. Molt bé, m'està agradant, eh? A veure, els bitxarracos. I a buscar algú per sopar, eh? Que jo tinc una gana, que amb zero coma m'enfado amb la Cristina de la gana que tinc. Oh, que guai, mira, mira, mira. Tortugueta, tio. Us he dit mai que m'encanten les tortugues? Mirant el Google Maps he trobat aquí una cosa bastant curiosa, que li diuen la plaça Rodona. Flipo. És tal qual, tio. Una plaça totalment rodona, que queda aquí envoltada d'edificis. Si ho podeu copsar. 360, tio. Súper. Flipo. Va, un lloc per menjar, que tinc una gana. Molt bueno, sopats. Des d'allà al costat amb un paret, al costat de la plaça Rodona. I estem a la plaça de l'Ajuntament. Hi ha un restaurant allí amb rooftop i tal. Però ens estem tornant molt esquerps, eh? Trobo. Eh, Xispi? Que abans haguéssim anat al xou i al mambo, haguéssim pujat allà al rooftop. Sí, però anem a buscar la puga per les rodadores. Sí, estem bastant sudakis de tot. I entenc que això deu ser l'Ajuntament. L'Ajuntament. De FEMS. Té molta pinta. O allò d'allà, no sé què deu ser. No sé, he de buscar més. Correus. Correus, collons. Si penso amb l'oficina de Valls, nen. Sí, és... igual. Aquí gasta el lujo, eh? Correu si telegrafos. Per cagar el lujo. Per cagar el lujo. Poca broma, eh, tu. Sí, no? Ajuntament de València, no cal que vagis tan... Com que no he vist tres d'un burro, ha d'anar fins allà. Jo tengo vista de lince. Però bueno. Molt guai, tu. És ampli, eh, això. Sí, està guai per això. M'està agradant, eh? València... Territori Comanche, però m'està agradant. Tu, els amics valencians. Visca els Països Catalans. Però bueno... Ah, està vermell, jo sempre vaig.
A la ciutat del poble, estació de tren. I la plaça de Braus, nens. Plaça de Braus, estar alert. He de reconèixer que els Braus no em desagraden. El petit, el meu avi em va fer xupar moltes corrides de toro. I va moment que estan, sabia quatre coses, ara ja fa molts anys que no en veig una. Però els correbous i tot això, ho he viscut al pueblo i tal. I, bueno, que sí, que és maltractar els animals. Però, bueno, i el que més m'agrada són els rejoneadores, tio. Allà amb els cavalls fan unes filigranes que flipes. Però, bueno, Xispi. Hola. Tu t'agraden els toros? Bueno. Quan te falla el brau, sí, eh? Mercat de Colón. Jo dient-li, com se diu això, de Sant Rafael? I ella, sí, sí. És que, Mercat de Colón. De Colón, posa la porta. Està xulo. Què en penseu d'aquestes remodelacions dels mercats, els antics mercats centrals dels pobles, reconvertits en llocs així de gastronomia i de més? Si es fan amb gust, també m'agrada. Sí. Però si es fan, per exemple, els Reus que han fet una patranya... Madre mia, la que estan liant els de l'Ajuntament, eh? El nou equip municipal, cuidao. Però bueno, mira, sí, aquí hi ha planta baixa i tot. Oi, dato. Que xulo. Però a mi no em desagrada, eh, el tema aquest. Ok, down column. Ojalà al Mercat Central de Valls fessin alguna cosa, tio. Recordo, si m'havia passat d'hores... No. Fa molts anys que està tancat. Mira si m'havia passat d'hores allí, a terra, esperant que ma mare ha fet les compres. Mare meva. En fi, ja fa anys i panys que està tancat. Una pena. Bon dia, Skitimers. Què us sembla? Aquí, a la platgeta de València. No em facis dir com es diu, eh? Ahir no me'n recordo el nom. L'hòspet. Que bé, avui hem dormit. I he dormit unes quantes hores, eh? Normalment soc de dormir superpoc. I avui hem dormit de valent, mira. Uns quants xiquets que fan físic. Sempre està guai, això, despertar-se al matí. Aire de mar. A veure si està ben hecho el xiringuito que té aquí. Podem fotre un cafetonet, tu. Ja. Si arrenquem el dia fent un cafè, ja... Full flama. Bueno, va, avui, dia turisteo. València, que te quiero. Doncs sí, més no, això de València, ciutat de les ciències i les arts, les arts i les ciències, és espectacular, eh? És bastant espectacular. I aquí, justament, estan fent un... Bueno, fan concerts aquests dies, però el concert ahir va era... Què feien ahir? Ai, era molt d'aquests. Del reggaeton. De cos d'aquests. De latin, era la... no sé sí. Què latin. I avui, Ciutats Cortos, OBK, Palabras y Amor... És que no ens deixen caure. Pues bueno, estem per aquí, anem a veure... Ara volem anar a la ciutat del gràfic. I després ja veurem. Mira allí. Mira allí, és aquí, és clar. I love the 90s. Joder, tio, un munt de coses. Va. Aquí lujo, eh? Molt de lujo, eh? A veure... Sí, a veure què ens fan pagar per entrar al cinegràfic. Però tinc ganes d'anar a veure el d'això. Peixicos, peixicos. Aquests ponts, eh? Que sembla el de Sevilla, eh? Molta penya, eh? Molta penya, perquè van aquí al festival. I tots pulserites, guai. Ah, tot, tot. Sí. Sóc un friqui, eh? M'agraden aquestes coses, tio. Una tortuga. Sí, quan te piqui, fliparàs. Que va picar. Mare, va estar per la plaça. Ah, sí? Un saber de córrer. No? Que xula! Hola! Ve, ve, ve. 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 Vine cap aquí, Magna, tu. Vine cap aquí, tu. Elles, no d'ells, la diferència.
Entre una medusa y una bolsa de las tortugas, claro. Medusa, huevo frito. Quieren, quin roda... No, això què és? Roda ballos. No, sí, segur? Pipes, tio. I a l'anèmona, turbot en català. Saluda. No ens veus, quan t'adus hola, hola, mira, mira, mira. Estic flipat. No, mira, mira. Flamenco és Garbel Grave, eh, cariño? Sí. El tema em busca les tortuguetes, tio. És que com pot ser que m'agradin tant aquests bitxos? Una tortuga mediterrània, tu. Els peixos més grossos, tio. Això ja no és de broma, eh? Això ja és gros. No és gros. Mira, mira, mira. Este parece que... Peix serra, tio. Va amb els collons per terra, eh? Jo, davant de mi. Una piaça de veig, tio. Ara què vas, papa? És molt curiós tot plegat, eh? Corre, corre, mira, mira. Aquí. Oh, està per sobre nostre, tio. És que... molt curiós. És una... aquí els cocodrilos, tio. Que vamos, tan dropos com jo, eh? Que des de la traca, la bicicleta... És que ni me la miro. No sé que me la tenen, eh? I ara ja començo a tenir més que ganes necessitat d'agafar-la. Estic bastant... Pato. Que quan no foto res, se m'omfla la panxa, estic tot gordo. No, això m'han dit que no ho digui. Que a mi m'inflo. I com que no tenim d'això, doncs pues ara encara hem de fer el tomb per aquí i a fer paella. Ja que estem a València, no? A fer una paella. El senyoret, per lo menos. A mi. Xulo, xulo. Estem a Antàrtida, no. Àrtic, Àrtic, Antàrtic. Bueno, estem aquí a veure pingüinos. Els pingüinos estan a l'altra banda. Ah, flirem. Foques. No veig res, tio. On són aquestes bèsties? És que no s'han xolat. Una beluga, tu, eh? Una beluga. Uau! Un altre al d'altre costat. On està? Són molt divertits aquests bitxos, tio. Mira, mira. Fa molta risa. Que guapes. Tortugueta. Està aquí, postradíssima. I aquí dintre també n'hi ha, aquí. M'agrades. Mira, les patates, eh? Ah, tenien patat les foques, eh? És que... Qui me la vol? Estem al Carib. Veiem peixets de colors. És molt curiós, tio, em sorprèn tant el món, m'agrada tant.
Podria descobrir-ho tot. Coneixeu tot, mira. Mira, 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 aquests dos. Són preciosos aquests peixos. Sí, sí, sí. Ha de la caca. Ha de la caca. La morena verda, tio. Supercuriosa. Fa estona que està aquí parada, eh? El túnel. Això és molt guai, tio. Passar per aquí. Els peixos. Són per arreu. Hi ha peixos per tot arreu. Brutal. Increïble, tio. Sí, tio, les fones de dalt. Mira, mira. ¿Qué buscas? ¿Qué hace, tío? ¿Qué canalla, tío? ¿Qué hace? Tranquilo. Estic impressionat, és que no puc dir res més. Que fort, quines trompetes. Hey, Dave, look, there's a giant shell over there. You can go sit in a picture. Home, que en directe. Simples de bala. Historias de amor, con ilusión. Això de València ens està sorprenent, tio. Marré de penya i allà davant un altre escenari, eh? No us penseu que només hi ha això. Allà davant... Allí fan el Remember, me sembla, i aquí de sota tenim OBK en directe, loco. OBK! I ara veu la pantalla. Però deixa cantar la penya del públic, ja no se'n recorden de cantar. Pues mira, Mestalla, Mestalla. Anem a veure el Ramon, el meu amic del poble de tota la vida. Bon dia, Skidimers. Avui, segona ronda, vull ensenyar-vos una miqueta... Ep, qui tinc allà? Hem dormit aquí. Hem dormit aquí, enmig de València, en un parc. Està molt tranquil. Victòria de la Champions ahir, des de la capital. I fins i tot aquí es va estar tranquil. Se n'anem al centre d'un Antomet, que avui hi ha mascletà guapa, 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 de les que, degut a l'incendi aquell tan gros que hi va haver a València, en aquell edifici i tal, van anul·lar aquella mascletà i resulta que l'han aprofitat i la faran avui. O sigui, anem a aprofitar i disfrutar d'això i després anirem a la platja fent un arrosset full flama per fer gala i d'això de un viatge a València. Arinyo. Hola. Estàs esmorzant bé o no? Sí. Ei. Però pot dir que pan tomàquet, no hi he pensat. Molt bé. Patet combinat. Fàcil. Pues estem caminant per aquí, pel centre de València. Estem apropant una altra vegada al centre. Anem a veure la Torre de Quart, les Torres de Quart. I ens està sorprenent, eh? València és una ciutat molt bonica. Reconeix la mar de xulos i fa calor, però que està súper ben cuidada, tio. Home, sí, sí. Els barris. Ara, avui venim de barri, de la barri del Ramon. Ja no me'n recordo com es diu. Que, per cert, no ha sortit des del vídeo. Aquest és el Ramon. Que vas a fer un esmorzar. Buah, sí, has fotut un esmorzaret. Bueno, ja l'han vist, que ja l'he fet el vídeo aquell. I res. A veure una mascleta, tio. Estic emocionat. Em venen moltes ganes de veure-ho. Ja veieu, eh? És nucli antic, però tot la mar de bonic. Fallera. Fallers i falleres. Taos Community. I toma ja. Mira, les torres. De Quart. Què és això? A lo que venia. A veure, les torres de Quart. I sense perdre'ns, eh? Si és que sóc un orientador. Doncs pues estem enganyant, tio. Pensàvem que havíem arribat a un lloc, però si no, estem
Això és el centre del Carme, el centre de cultura contemporània, amb la seva torre i tot. I les torres de quart estan més cap allà. Doncs anem cap allà. En aquest dia s'ha arrelat baix. Sí, aquest és molt curiós. Si no recordo malament, són figueres australianes. Aquests arbres monumentals. Que dius, a què pinta això aquí al mig de València? Doncs pues no és el primer lloc on ho trobem, eh? Allí a la... al costat de la Porta del Mar també, també hi havia. I bueno, estem aquí fent uns gigasagas, uns slàloms pels carrerons de València. Si arribarem o no arribarem a les Torres de Quart, ja veurem. Però al moment estem descobrint València interior. Tac! Hòstia, hòstia, tu! Què? Flipeu o no? Estic, realment, estic molt, molt sorprès de València, tu. De com està de priada i de xulo que està tot. Aquesta zona de per aquí, guapíssim. Anem a fer la foto des de l'altra banda i pujarem dalt, eh? Ja que està obert, aprofitarem i anirem cap a dalt. Anem allò. València és good, eh? Apunteu-s'ho. Destinació xula. Bons llocs per menjar, molt, molta gent... Bé, bé, bé. I like. Anem a fer la foto des d'allà. I això suposo que podrien ser tiros, eh? Tantes que això, xungo. Va, anem allà a fer la foto. Ei, que no ho havia dit, tio. Les Torres de Quart, des d'aquí. Anem a veure's des de dalt. Bé, la bateria està, però punqui, punqui. Va, canviarem. Ho he portat recanvis. Però vaig perdre el meu estuig de la GoPro quan vaig anar a Corea, tio. No sé, un diantres el vaig deixar. Perdut els carregadors... Tenia una bateria Endurance tot flama, carregada. Allí, un powerbank i el foco per gravar la nit. El foco també? El foco petit aquell, també. Un desastre, però bueno. En fi, anem a entrar a veure què trobem. Fiat Mission, cap allí, tira. Pujant. Oi de les escales, eh? Ahir vam fer més de 25.000 passos, eh? Que es diu ràpid. Això de fer el turista... No ho regala, eh? Hòstia, està full, eh? Mira, tio, això mola molt. Grups de turistes amb bicicleta. I la xispina vol. Sí, aquí. Madre mía. Ui, de tu. Ui. Madre mía. Va, xispi. Hem arribat a tot. I mira, mira. Les vistes s'ho valen i molt, eh? Que ja en veiem. València des de dalt. Observeu. Campanes, mola molt perquè hi ha molts campanars, eh? Fixa-t'hi. Hi ha tot de campanars. Per a tot. Toquen tot, eh? Per a tot arreu. Dia gros. Dia de... Ui, què és? De Corpus. I aquí que són de la missa. Tu m'has dit. Tens terradets. Molt xulo, eh? Molt guai. Farem un retrato, no? I aquesta és l'altra part de València. Aquí les torres... I flipes, eh? Jo que estic acostumat a viure en vuitè pis... Hòstia, així que quedes... que queda... I ara, aquí... hi ha processó i tot, eh? Poca broma, mira quins vintage. Eh? Xispi, les botigues estan més barates aquí, no? Sí, una miqueta. Certes això. Marques, sí, mira que xulo això. Molt bé. Una paredació. No, que està tot engalanat i guapo. Però raja això de les botigues. Que al final la gent també els interessa. Bueno, hi ha alguna marca que allà on compro jo val més car i aquí està, doncs, a l'igual he trobat algun vestit de 20 euros més barat. Poc ho sembla, eh? Sí, però bueno. Bueno, tot bé. Gegants de València, tu. També, cultura popular sempre i a tot arreu. Bueno, l'altre dia us vam ensenyar aquí la tortugueta, les feres i demés. Tot bé. I anem a la mascleta. Nervis. Què? El Monaia, centre arqueològic. Xulíssim. Bueno, ho estem veient tot, eh? València, l'equip. Capital. Hem arribat aquí i flipem, tu. Museu Nacional de Ceràmica. València ens està sorprenent
a cada pas que donem, tu. És que mireu. Mireu. Tadalls. Xulos. Què, Xispi? Molt guai. I net. I tot net, eh? Molt com els barris antics de les ciutats, que moltes ciutats que coneixeu vosaltres. Ole, mireu. Senyorial, molt senyorial. I sóc que era bastant hater, de València, però s'ho estan guanyant. Pues allà al centre ja tenim tots els petardots preparats. La Xispi i jo estem aquí buscant un location per posar-nos amb una mica d'ombra i res, a viure l'experiència. De dia encara impressiona més aquesta plaça, eh? Es veu molt, molt maca, molt maca, molt bonica. Gent, gent aquí a tope. Més de la vida fet el xec a la mascleta. Alguna. A fondo i anem cap al cotxe, que el tenim a vendre pel sac, tenim 3 quarts d'hora caminant, però després a fer paelleta. Seria un mercat central, campeón, i la marca de la seda o algo així per aquí. Passa al mercat. Doncs família, us demano disculpes perquè entre que no tenia bateria, cap aquí, cap allà a caminar, no vaig gravar el final del vídeo i cap de setmana perfecte. Podem tornar a veure el Ramon, la Sandra, l'Eric i el Marc, que són família, amb la Xispi super i desconnexió total. Un arròs flama per arrodonir un cap de setmana diferent, però molt guai. Gràcies per ser-hi. Like, subscriviu-vos, que anem creixent, i això és el que més importa. Moltes coses per venir i moltes coses per explicar. 1, 2, 3...